Hola! Bueno, noies, a veure, tot i que estem de confinament, no sé si us ho han explicat els vostres pares. Hem enviat les músiques dels balls, algun vídeo pel grup, i ara el que us envio és un vídeo amb els passos que vam aprendre l'últim dia. No sé si us en recordeu, que hi havia un que es deia... Para! Què? Us pensàveu que ja anàvem a fer una altra classe online? Doncs no. Hola, mediterranis, què tal, com esteu? Aquest dissabte teníem el final de curs. Teníem alguns balls per estrenar. I en teníem moltes ganes. Totes heu fet una feina magnífica durant tot el curs i... Per això volíem dir-vos... Tenim moltíssimes ganes de veure-us i recordeu seguir ballant a casa i enviant-nos els vostres vídeos. Júlia, amb aquesta veu tan dolça que tens, que ens encanta tenir-te a classe i que ens ensenyis la teva originalitat cada dia més i més i com vas aprenent. Hola, Clara, et trobo molt a faltar i a l'Alba també. Adéu. La Nela és una altra nova incorporació d'aquest any i res, Nela, que és un plaer tenir-te amb nosaltres als assajos, amb aquest bon humor, no? I aquests riures i ganes de ballar que ens aportes sempre. Jo el que trobo més a faltar és ballar totes juntes i també fer les baixades, perquè m'ho passo molt bé. Ona, la nostra veterana, trobem molt a faltar la teva energia i la teva cara pintada. Ens encanta ser les teves monitores perquè ens enganxes tots els passos a la primera. Esperem que trobis a faltar medi tant com espais. Clara, tens una actitud molt bon assaig i la teva progressió dintre el grup es nota. Seràs un superbon exemple per la teva germana Ona. Ona, què trobes a falta de Medi? Que... la meva primera. Quins balls t'agraden fer? Les petita formigueta. I què voldries fer quan tornessis? Ballar. Què t'agrada més a Medi? Pues m'agrada ballar, estar amb les meves companyes i les meves monitores, m'agrada molt les colònies, m'agraden els balls i m'agraden moltes coses. Olga, sempre estàs concentrada en el que s'ha de fer i amb ganes d'avançar a pas de gegant. A més, moltes vegades t'endús també el premi a la més original. Jo el que trobo a faltar de l'escola de dansa són els meus amics i a les profes, practicar els balls amb vosaltres i divertir-me fent els jocs. M'agradaria fer, quan tornéssim, seguir fent els jocs que fèiem i practicar balls nous, perquè m'encanta practicar els balls, sobretot el de la muntanyeta. Lia, sempre tens ganes de millorar i demostres una seguretat a dalt de l'escenari que ho transmets a tot el grup. El que més m'agrada de Mediterrània és trobar-me amb les meves companyes i ballar. I el que trobo més a faltar és anar als assajos i trobar-me amb les meves monitores. Un petó. Helena, ja hem vist que has estat assajant a casa. Trobem molt a faltar que ens expliquis les teves aventures i el teu entusiasme en tots els balls i activitats que proposem. De fet, estem impacients per tornar a jugar amb tu a l'Stop. Bé, Irina, doncs et què dir-te, no? Que es nota que fa molts anys que balles, que a poc, com totes, vas començar aprenent primer ritmes, després algunes coreografies, balls més difícils, i ara has après una cosa que és espectacular, que és conèixer el teu cos i la posició d'ell. Que sense haver-te de mirar un mirall saps col·locar els braços, agafar-te bé les faldilles i ballar amb l'esquena recta i el cap ben amunt. I bueno, que esperem que l'any vinent puguis seguir demostrant això dels escenaris, perquè realment aquest any hagués estat espectacular. Sobre el pont d'Avinyó, tothom dansa sobre el pont d'Avinyó, tothom dansa sobre el... Hola, monitores! Bueno, Helena, quan tornem a l'assaig, tu què t'agradaria fer? Quin ball?
El Joan Petit quan balla i el Pot d'Avinyó. Sí, doncs a mi m'agradaria molt fer el stage i anar de colònies un altre cop. Bueno, adeu! Petonets! Molts petonets i abraçades! Maria, tu es nota que treballes molt dur i que intentes superar-te any rere any i t'animo que segueixis així. Jo el que trobo més a faltar són les meves monitores, l'Alba i la Clara. I el que més m'agrada fer és ballar amb les meves companyes. Adéu! Rita, ets com si fossis la germana gran del grup. Sempre estàs disposada a ajudar les teves companyes i també a fer gresca quan cal. Maia, tu vas entrar amb 2 anyets, gairebé sense parlar i no havies ballat mai. En aquests últims mesos t'hem vist créixer a passes de gegant i tenim moltes ganes de tornar-te a veure somriure mentre balles el Joan Petit quan balla. Us trobo molt a faltar. I també la Lona i la Helena. El que trobo més a faltar són els amics i les professores, la Clara i l'Alba. Moltes gràcies per ensenyar-nos a ballar. Jana, estem molt contents de que formis part del grup de prejuvenils. És molt xulo quan estàs a assaig perquè et concentres i tens una actitud que es veu. Quan diem alguna cosa, a l'instant l'has agafat i amb l'esforç et surt. Així que estem molt contents. Trobo molt a faltar els assajos, les classes, els monitors, els companys. I m'hagués agradat fer totes les actuacions, festa major, fer fi de curs, cercolets i tots els balls nous que segur que estàveu preparant. Molts petons i una abraçada molt gran. I de la Ivet, doncs què dir, no? Si estem supercontentes que hagis tornat al grup i sabem que en el fons portes sang blava a les venes i sabem que t'encanta ballar, així que ens veiem l'any que ve a tope, guapa. Hola, us trobo molt a faltar, Clara i Alba. Us estimo molt i m'agrada molt els ensajos que fem. M'ho passo molt bé amb les meves companyes de classe i trobo a faltar l'escenari, ballar allà totes juntes en un ball. Us estimo molt. Eva, de tu no només hagués estat el teu primer final de curs a mitjana, sinó que hagués sigut el primer amb el grup Mediterrània, no? I estem supercontentes i sabem que l'any que ve ho petaràs moltíssim. Pues a mi m'agrada molt el ball de la Marieta Cistellera. El que trobo a faltar són els amics i el ball que més m'agrada és la Marieta Cistellera. Molts petons, adéu! Bruna, ets supermotivada i ets l'alegria del grup. I tot i que t'agrada xerrar sempre, també sempre tens moltes ganes de ballar. Hola, Alba i Clara. El que m'agrada més de Medi és que m'agrada molt ballar, que tinc moltes amigues i que m'ho passo molt bé ballant amb tots. Sou molt amables, que sou molt divertides. Adéu! I Èlia, dir-te que estem molt contents del progrés que has fet. Vull dir que no has estat tant de temps per nosaltres, però és una cosa que no es nota i s'exemplifica quan puges a l'escenari, quan balles a plaça, quan estem assajant, que ets una més i ens encantaria moltíssim que seguissis a juvenils perquè és superguai l'energia que portes i això. Jo el que trobo a faltar és els meus monitors i a les meves amigues. I el que m'agrada més de Mediterrània és ballar amb les meves companyes. Adeu! Ariadna, també nova d'aquest any. Bueno, és un plaer haver-te portat fins a l'escola de dansa i esperem que segueixis aprenent molt perquè es nota molt la teva evolució i com les teves companyes no es posin les piles l'any que ve, ja veuran que tu faràs així, fum, i les passaràs de llarg. El
que més enyoro de Medi és que estaven totes juntes i a les professores. I també m'agradava molt fer els balls i jugar amb vosaltres a les estàtues. Marc, aquest era el teu primer final de curs amb el grup de prejuvenils. Has treballat molt aquest curs i mica en mica t'has anat posant al nivell de totes. Hola, tinc moltes ganes de veure's i també de tornar a ballar. Adéu, us petó! Jana, tenim ganes de tornar a ballar amb tu i que ens demostris un any més que la constància és el camí. Enhorabona! Hola, Alba i Clara, us trobo molt a falta i tinc moltes ganes de tornar als assajos i a les actuacions. Irati, hagués estat el teu primer final de curs amb mitjanes ja, que passar mitjanes ja és un què dir, I bueno, estem segures que l'any que ve ho faràs superbé perquè encara hauràs après molt més. Enara, cada una de vosaltres és una peça clau al grup i tu en formes part. El teu esforç és constant, no paris mai de ballar. Totes heu fet superbona feina. Heu fet molta feina. Heu fet molta feina. Molta feina. Molt bona feina. És increïble. Esperem recuperar la feina que hem fet durant tot el curs i poder pujar a l'escenari per demostrar-ho. Un petó molt fort a totes. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contra hivern. Més digues què penses, llum de contra hivern. Dilluns perfecte, bicicleta sense mans, tinc un pas de zebra nou recent pintat. Vol gelat de menta, les finestres semblen de paper mullat. Tant soroll que falta l'aire, he perdut la brúixola i el nord que dec haver guardat per aquí. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contra hivern. Més digues què penses, llum de contra hivern. Está guay, yeah. Está guay. La lluna es va ballant de sol sense esperar la sort.
sap que esperança dorm i va patint pel temps. L'essència et fa ser així com ets, de trossos de matins i nits, d'abraçades de veritat i de petons prohibits. La pluja fa feliç al bosc, el bé i el mal es van vivint. Sempre que m'he callat els cops se m'han anat quedant per dins. Si tampoc cal entendre-ho tot, si no entenem d'encerts i errors, es fa una mica més bonic. Que aquí ningú neix preparat, ni per ser jove ni per fer-se gran, que anem venint i anem marxant. Si ho fem senzill ens hi farem menys mal. Una tornada guai, que aguanti l'envestida. Està guai, està guai. No ens cansarem mai d'estimar esquivant ortigues, de cantar-te uns la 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 I es pot respirar com respiren les tardes, es pot estimar com s'estimen els arbres, sense que ho vegi ningú, sense esperar res de ningú. Aquella cosa que brilla per dins, que et va fent a tu, que em va fent a mi. Som les llàgrimes dels moments purs, se'ns assequen i ens fan obrir els ulls. Som les llàgrimes dels moments purs, se'ns assequen i ens fan obrir els ulls. I un sentiment que va quedant suspès, vol aguantar-se i net entre el vent, va prenent de les crostes que es fa dins aquest horitzó platejat. I ha plorat igual que jo, i quan riu, riu de veritat, quan deixa de pensar en el després, i quan ja no carrega el passat. Que aquí